dia, Vero. Bon dia, Margarita. Tenim que fer des del Departament d'Orientació, d'ací de l'Institut, tenim que fer una xerrada per a quart de l'ESO per explicar les opcions que tenen quan finalitzen. Què te pareix si parlem d'algunes idees que vam trobar un dia, que vam parlar, per a poder explicar-les totes les opcions que tenen en l'AFP? Què te pareix? Em sembla molt bé, Margarita, perquè la veritat és que les últimes estadístiques i estudis, sobretot del Ministeri d'Educació, ens diuen que hi ha un augment del 32% d'alumnat que elegeix la formació professional. Per tant, és un estudi que ha tingut una gran demanda. Molt bé, doncs sí, la veritat és que ens podríem plantejar per què estudiar l'AFP és una gran idea. Bueno, pues la veritat és que abans hi havia més gent que considerava que era seguir estudis universitaris la principal opció, però cada vegada està canviant. Sobretot, mira, en l'informe Infoempleo de la BECO en 2022, quasi el 35% de les ofertes d'ocupació estaven dirigides a candidats amb titulació de formació professional. Sí que n'hi ha un canvi en la mentalitat de les empreses, no? De les persones que viuen, perquè cada vegada valoren més la formació pràctica i especialitzada que ens dona l'AFP. Què et sembla si expliquem les raons per estudiar formació professional? Molt bé, doncs sí. Primera raó, àmplies oportunitats laborals. La formació professional obre un ventall d'oportunitats laborals en un ampli espectre d'indústries. Els graduats de formació professional no estan limitats a un camp específic, sinó que la seva formació es permet accedir a sectors tan variats com la tecnologia, la informàtica, la salut, el turisme i més. Per tant, parlem que hi ha moltes opcions al finalitzar. Molt bé, bona idea. També altra raó podria ser enfocament pràctic i aplicat dels estudis, és a dir, que a diferència dels estudis universitaris, que són més teòrics, l'AFP és més pràctica. Introdueixen habilitats que poden ser aplicables a l'entorn laboral. En els estudis dels cicles tenim tallers, simulacions d'empresa, pràctiques en empresa, la qual cosa ajuda molt, no? A desenvolupar habilitats pràctiques. Una altra raó és la duració dels estudis. Un altre motiu clau per estudiar és la duració de 2 anys de cicles formatius, tant del grau mitjà com del grau superior. Este període de temps és considerablement curt en comparació amb altres alternatives educatives, com els graus universitaris. Molt bé, també altra raó pot ser la gran varietat educativa per a poder estudiar, perquè n'hi ha 26 famílies de cicles formatius per a poder estudiar tant el grau mitjà o el grau superior. I també n'hi ha tanta varietat des d'àrees tècniques com la informàtica, l'energia, fins a camps també creatius com el disseny o la gastronomia. És a dir, que n'hi ha un ventall de molts diferents estudis. I també això assegura que pots trobar alguna cosa que estiga més conforme a lo que a tu t'agrada. Això és molt important. Precisament així a l'Institut, a l'ISCA, tenim podem trobar graus d'FP que pot ser interessant perquè té demanda de les empreses del voltant. Per exemple, tenim administració, gestió administrativa de grau mig i l'administració i finances de grau superior. I per altra banda tenim informàtica des de la família d'informàtica i comunicacions, el grau mitjà de sistemes microinformàtics i xarxes i el grau superior de desenvolupament d'aplicacions multiplataforma. La veritat és que està molt interessant. La veritat és que sí, molt interessant. I una altra cosa també molt interessant és la flexibilitat. La formació professional s'adapta a les necessitats i circumstàncies de cada estudiant gràcies a les seves diverses modalitats d'estudi.
com presencial, dual i a distància. Aquesta flexibilitat et permet triar el format d'aprenentatge que millor s'ajuste als teus interessos, horari o situació econòmica individual. Molt bé. Fenomenal, pues estudiar presencial, ¿no? Presencial, semipresencial, a distància. Molt bé. Pues altra raó també, que és molt important, és el cost dels estudis, perquè és una opció més accessible econòmicament, costa menys que els estudis universitaris, per exemple. i també la opció de beques. Clar, que això està superinteressant. És a dir, la FP en aquest aspecte pues, és molt viable per a una gran diversitat d'estudiants, independentment de la seva situació econòmica. I ja una última raó és la possibilitat de continuar estudiant. Després de completar el grau mitjà o el grau superior, els estudiants tenen l'opció de continuar formant-se, ja sigui cursant un altre grau superior o accedint a l'educació universitària. Per tant, és un trampolí cap a oportunitats educatives més avançades. Pues jo crec que en això tenim moltes raons, no? Per a poder elegir, la veritat és que sí. I un altre tema molt interessant que m'ha parlat Margarita és que nosaltres, com a orientadores, una de les nostres tasques és combatre els estereotips a l'hora d'elegir estudis. No sols una tasca nostra, com tu saps, sinó de tota la comunitat educativa. La veritat és que hi ha una demanda. És que n'hi ha, estudien moltes dones i homes en la FP, però per la pressió de les famílies, dels amics, de la societat, les dones elegeixen uns estudis que són dins d'unes famílies que és més de serveis socioculturals a la comunitat, per exemple, l'educació infantil, per exemple, o d'infermeria, de sanitat, elegeixen més aquests camps. I per altra banda, els estudiants masculins prefereixen les famílies més tècniques. Entonces, clar, com pot ser de tecnologia, d'informàtica, i això fa que les xiques no siguin lliures a l'hora de decidir quin grau volen estudiar, realment que siga d'acord amb les seues preferències, perquè estan mediatitzades per el que pensa el seu entorn. Això tenim que treballar molt. Tinc que treballar molt. Trencar aquesta bretxa de gènere és una de les principals tasques que tenim. Per exemple, a l'ISCA teníem més homes en informàtica i comunicació i al contrari, més xiques en més. Que és un clar exemple, no millor que esa bretxa de gènere. Exactament. I què podíem fer? Com podíem tractar aquest tema en el taller que puguem fer, per exemple? Pues el que podem fer és una bona orientació acadèmica professional. Això és tasca nostra també, de poder ficar a la vista de tot l'alumnat que quan elegim, potser n'hi ha que pensar-ho millor, no? Veritat? I fer front a aquestes idees preconcebides que tenim. Tenim que treballar amb taller. Molt bé, doncs ja tenim un treball, no? Ja tenim treball, ja tenim raons i ja tenim... Ja tenim tot. Ara n'hi ha que preparar les activitats que podem fer en el taller per a que pugui ser d'una forma molt interessant, variada. Molt bé, doncs anem a fer ja Anem a preparar-ho? Molt bé. Vinga. Anem.